El planeta està canviant, les temperatures augmenten i els fenòmens són més extrems. No és només un problema ambiental, és una qüestió de justícia. Som la generació amb poder per canviar-ho. La Carta de la Terra ens convida a actuar amb responsabilitat. El canvi climàtic és una alteració del clima global causada per l'activitat humana. El millor mètode és prevenir el dany ambiental abans de que sigui massa tard. Dependència dels combustibles fòssils, deforestació, consum excessiu. Hem d'evolucionar d'una relació de domini a una d'harmonia amb la natura. Sequeres, incendis, pujada del nivell del mar, pèrdua d'espècies. Cada espècie perduda és un recordatori del nostre deure de cuidar la casa comuna. La Carta de la Terra és una brúixola moral per al segle XXI. Integritat ecològica, justícia social, democràcia i pau. Encara hi som a temps. Podem actuar des de casa, l'escola i la comunitat. El canvi climàtic requereix un canvi de cor, de ment i d'estil de vida. Implica't més, inspira i transforma. El futur depèn de tu.